Pel que fa al català, durant l'època de l'edat mitjana es trobava circumscrit més o menys en els mateixos territoris i tenia les mateixes fronteres que té avui en l'actualitat. Tant l'aragonès com el català esdevindran les llengües de la Cancelleria, sobretot a finals del segle XIV, i serà un moment en què aquesta Cancelleria real esdevindrà una Cancelleria bilingüe on els notaris havien de conèixer les tres llengües del territori, el llatí, el català i l'aragonès. El reemplaçament a les comarques orientals és paral·lel al reemplaçament lingüístic de les altres llengües, en concret de l'aragonès, en altres territoris. Hem de remuntar-nos al compromís de Casp i al casament del rei Ferrat de Trastàmara amb la reina Isabel de Castella. Tanmateix, si el reemplaçament es veu en els textos escrits, el català mai va ser reemplaçat del tot en el plànol oral. Hi ha documents que certifiquen que aquest reemplaçament en l'escriptura no va ser un fet progressiu. Les actes municipals de Fraga, per exemple, així ho demostren. Durant pràcticament tot el segle XV, les actes estan escrites en català i de manera abrupta, en el darrer quart de segle, irromp el castellà en un moment determinat, relegat ja fins pràcticament l'actualitat a aquesta llengua i que és substituïda per la lengua castellana. Y pues ya en el siglo XV, pues por ejemplo, me parece muy interesante el libro de Os Muros, que se fació en Huesca entre 1444 y 1466 y que no es ni obra literaria ni documento notarial, sino simples apuntes de os piqués que trabajaban en el mantenimiento de los muros de Huesca, y por eso tiene un aragonés muy popular i encara, digamos, bien conservat a mitad del segle XV. Una de les altres qüestions que tenen rellevància a nivell de la llengua és la denominació. Històricament, a la franja, als territoris de llengua catalana d'Aragó, la llengua ha rebut el nom de català i s'ha utilitzat català, o també en ocasions s'ha utilitzat una denominació que era la de llemosí, però sobretot a partir del segle XX és quan veiem aparèixer una nova denominació, especialment al Matarrany, al sud, que és la denominació de Chapurriau, i després les denominacions localistes, a la zona del Baix Cinca se li diu a Fraga, Fragati, a Favara, Favarol, a Maella, Maella, totes aquestes denominacions localistes o en algunes ocasions pejoratives que no han sigut històriques, sinó que han aparegut sobretot al segle XX, en tot aquest procés de substitució de la llengua, el que acabem fent és creant un conflicte sobre la denominació de la llengua i sobre la filiació de la llengua. Si estem al Calaceit i a pocs quilòmetres tenim a Caseres, que ja és Catalunya, la llengua varia molt poc, però per qüestions de limitacions administratives hi ha un conflicte sobre com se li ha de dir aquesta llengua, com se li ha de denominar, quin paper ha de tindre la societat. Per tant, una de les qüestions importants que cal plantejar de cara al futur respecte al català és la introducció d'aquesta llengua a nivell educatiu, de donar-li prestigi, de donar-li visibilitat i, per tant, que afavorisca d'alguna forma, primer, aturar aquest procés de substitució lingüística i, d'una altra, intentar recuperar tot el territori o tot el terreny que s'ha anat perdent durant aquestes últimes dècades. Trobem el germen d'aquestes manifestacions pejoratives vers la llengua ja al segle XVII, en el sumario del proceso entre Fórnoles i Penarroja, on es parla d'una llengua corta i peregrín, o quan es compara la llengua de Penarroja ja al segle XVIII com una llengua pitjor parlada que la que hi podia haver al Canyís. Aquestes denominacions pejoratives les trobem fins a l'actualitat. Tanmateix, cal assenyalar que la llengua catalana mai es va deixar d'escriure, però tampoc va deixar mai de parlar-se en el plànol oral.
De fet, als protocols matarranyencs de la població de Font d'Espatlla hi trobem encara manifestacions en català ja a finals del segle XVII. Puede llamar quizá la atención el que durante este tiempo tan brillante para la literatura en castellano, sin embargo, en aragonés no exista prácticamente nada. Pero era la lógica de los tiempos, es decir, el hecho de que Gracián o los Argensola hayan escrito siempre en castellano obedecía simplemente al predominio de esta lengua que se impuso pues, prácticamente por toda la península y que era la lengua de referencia y la lengua de distinción, es decir, no era la lengua de las clases vulgares, de los campesinos y tal, y por lo tanto quien quería hacer literatura y literatura culta además se volcaba hacia el castellano. Lo cual no quiere decir que no haya a veces muestras léxicas, incluso morfológicas, rastros que nos atestiguan sin ningún problema que gran parte de la población seguía hablando en aragonés. Los siglos oscuros, a los que a veces se ha llamado siglos foscos, constituyen un larguísimo periodo entre aproximadamente el final de la Edad Media y el primer tercio del siglo XIX, en los cuales no hay prácticamente ningún registro de literatura propiamente dicha en aragonés propiamente dicho. Hay muy poco material durante todo ese tiempo, lógicamente habría otro material que se ha perdido, que es el de la literatura popular de tradición oral y que podemos intuir con muy buenas razones que efectivamente existía, pero de todo eso nos queda muy poco. Si acaso cabría hablar de las pastoradas, que quizás sean un tema un poco colateral, pero de literatura en el sentido moderno que damos a este término, es decir, literatura con un autor o una autora, con una intención creativa y tal, hay realmente muy poco. Conservamos unos cuantos testimonios, básicamente de poemas, que proceden de la Palestra Numerosa Austríaca, un certamen que se realizó en Huesca en 1650 para conmemorar el matrimonio de Felipe IV con Mariana de Austria, y allí se incluyeron 3 piezas que podríamos decir están en aragonés, pero aragonés entre comillas, en realidad están escritas en una mezcla entre castellano, formas rústicas topificadas para lo que era entonces la literatura y con algunos rasgos morfológicos y léxicos de la lengua aragonesa. Por otro lado está la obra de Ana Francisca Barca de Bolea, un poquito posterior, incluida en la Vigilia y Octavario de San Juan Bautista, de 1679, donde sí hay 3 poemas un poco más largos, de inspiración, digamos, popular o popularizante, y que sí que tienen una mayor consistencia. Aparte de esto, hay alguna otra pieza, por ejemplo, no hace muchos años se levantaba un poema de José Tafalla y Negrete, de 1702, han ido saliendo villancicos de los enormes archivos catedralicios que conservamos, pero podría decirse que no son ni siquiera eslabones de una cadena porque posiblemente esa cadena como tal no existió.